Avui hem presentat l'espai Democràcia i Convivència des de la UGT de Catalunya. Entenem que aquest espai i que totes les mobilitzacions i totes les respostes que hàgim d'anar fent en les properes setmanes han de jugar amb el binomi democràcia i convivència. Democràcia pel respecte als drets i a les llibertats de la gent, però també en el marc de la convivència. No podem fer una democràcia si no hi ha convivència, no hi ha cohesió social, i no hi pot haver convivència si no hi ha democràcia. És un espai que inicialment en formem les organitzacions més importants del país, des de la Unió de Federacions Esportives, les associacions de veïns, els sindicats, entitats culturals, i que té la voluntat de sumar a molta més gent. En aquests moments transcendents i difícils, tant aquest espai Democràcia i Convivència com també el que estem amb les reunions amb el president del Parlament, la UGT de Catalunya volem contribuir a la pluralitat d'aquest país i a la cohesió social i a que puguem anar en una situació de normalitat i que tinguem un govern que pugui governar i que tot puguem tornar a una normalitat política, perquè també la Dolors i la resta de gent que està a la presó puguin sortir. Hem de fer una crida molt important també a la nostra afiliació. La nostra afiliació, hem de poder donar una resposta, hem de seguir sent igual de fortes i forts com som des de la nostra pluralitat i aprofitar aquesta pluralitat. La pluralitat de l'UGT ara és imprescindible per ajudar a sumar molta més gent i per poder crear aquests elements de democràcia i de cohesió social. Entre les diverses activitats que farem, sobretot farem unes jornades de conferències, que parlarem de diverses qüestions, però també hem convocat una manifestació pel 15 d'abril. Vol ser una gran mobilització, en aquests moments encara no està definit l'eslògan, i aquest és l'exemple, és perquè s'hi pugui sumar tothom. Podem recordar manifestacions com la del 10J contra la sentència al Parlament, que era una cosa molt més àmplia del que s'havia fet fins i tot en els últims mesos. Per tant, una mica més hem d'anar cap a aquest camí. Una cosa absolutament àmplia, una barreja de societat civil, d'institucions, i que una mica sigui la senyera que ens agrupi a tots, no? I per tant, també posarem tots els nostres esforços perquè la manifestació del 15 d'abril la UGT de Catalunya apostarà perquè sigui absolutament transversal i plural.